respecte a la moció que ha presentat el Partit Socialista, només dir que no ha estat consensuada amb la resta de grups, sinó que ens la vam trobar, ens l'hem trobada ja diguem-ne, al registre. Trobem a faltar que no s'esmenta res sobre el marc legal actual, que és l'Estatut, i que a més la situació és molt nebulosa de moment, no se sap molt bé què passarà ni què acabarà presentant el Partit Popular. Per tant, ens sembla una mica prematur. Res més a dir, per això ens hem abstingut. Sí, aviam, el que he volgut fer és que quedés en acta una polèmica que es va encetar al ple anterior arran d'una pregunta d'un vicepresident d'una associació de veïns que ha presentat unes al·legacions contra un projecte urbanístic a Esplugues. Aquesta associació de veïns i una anterior que va presentar unes al·legacions similars, que nosaltres vam fer nostres, consideraven que no hi havia cap suport legal per un premi diguem-ne que comportava aprovar un pla urbanístic. Nosaltres estem totalment d'acord, no hem trobat cap disposició legal que empari aquesta xifra i hem volgut portar-ho al ple d'avui perquè quedi en acte. Perquè clar, la polèmica l'altre dia va ser molt dura, tot i que els veïns van intercedir i al final van subratllar que no es tractava de comprar ningú a títol individual, sinó que era una cosa legalment no sustentada en res, i jo ho he intentat explicar i ho torno a explicar. L'activitat d'una administració està regulada. Com a persones, pel matí ens podem llevar i ens podem preguntar què està prohibit i no fer-ho. Com a administració és a l'inrevés. Què podem fer? I nosaltres, amb tots els experts que hem parlat com a grup municipal i tots els experts amb els quals els veïns han parlat, no han trobat cap suport legal per a aquest pagament. Podríem parlar de pagaments anteriors en els quals sí, recordo, haver vist càlculs sustentant pagaments. En aquest cas no hem vist cap i l'hem demanat des del desembre. No hi ha cap càlcul ni cap suport legal. I això és el que hem volgut subratllar en aquest ple. En aquest sentit, ens hem assegurat, hem preguntat, i la realitat és que ni els dos regidors que han estudiat dret, no sabem si han acabat la carrera, i que l'altre ple anterior van una mica desmarcar-se del tema dient que no trobaven cap problema, ni l'alcaldessa, que és la cap, diguem-ne, porta la regidoria de serveis econòmics, no ha donat cap justificació a això, ni ha contestat a si hem cobrat com a ajuntament aquests diners ja o no. Això ho trobem preocupant, però bueno, el que jo volia és que això quedés en acte, perquè el ple anterior va quedar, diguem, la part de preguntes dels veïns, i en canvi jo volia que quedés ben palès a la part de lo que és el ple en si mateix. Gràcies.